Bueno, neix un poc d'aquest compartir un espai, no? En el nostre cas, i de donar-te que és més divertit posar les dues coses en el mateix estudi o a la mateixa habitació que no pas estar l'un per la seva banda fent la música i l'altre per la seva banda la poesia. Bé, ja ho ha dit Nalà, el tema és una mica arrel de fer moltes coses plegats però sense mesclar les nostres diferents arts o disciplines. Arriba un moment que te'n dones compte que pot haver un diàleg i llavors es van sortir una sèrie d'oportunitats que mos van animar a posar-ho en pràctica. Ara ja fa 7 anys. Personalment trobo que sempre la música electrònica ha tingut una sèrie d'estigmes i nosaltres ens feia il·lusió o trobàvem que era necessari en certa manera que hi hagués un projecte on a part de la part electrònica, de la part ballable o experimental hi hagués una lletra que se posés al mateix nivell. És a dir, trobàvem que no hi havia música electrònica amb missatge, és a dir, sí que pot trobar qualcunes veus, però normalment el que diu és bastant banal i a nosaltres ens feia il·lusió provar de fer aquest experiment de què passaria si enmig d'una discoteca, en lloc del típic Dancing in the Night, I'm horny, i aquestes coses, se podia dir, pot ser xerram igual o de les mateixes coses, però ho intentem fer sobretot amb una espècie de veu poètica, que és el que hi trobàvem a faltar, i llavors vam dir, home, per donar a entendre això ja de bon principi, el millor és batiar-ho de qualque manera que la gent no tingui més remei que investigar per veure què és això de l'electrovers. Bueno, cap al futur, no? I cap a l'espai exterior i cap a potser fer un concert a Mart o a Venus o no sé, qualque estació espacial d'aquestes, un poc cap a on mos dugui, no? El projecte va començar això amb un menjador de casa, però bueno, la idea és deixar-nos dur i que amb el suport del públic i de tota aquesta gent que troba interessant aquesta idea, així com la trobam nosaltres, doncs que puguem trencar com més fronteres millor. A nosaltres ens encanta aquesta proposta. De fet, ja era hora que sortís qualcú que ho fes així i que mos convidassin, claro. No, jo trobo que és molt important, també, ho sabem, tots els mallorquins estem aquí i tenim una espècie de sensació de que, a veure, normalment en tenim dues, una que no val res el que feim i per extensió, que és el que ve de fora és més bo, i dues, una espècie d'autoodi i una espècie de peresa, que ja sabem que existeix, a arriscar-se i a muntar coses i bàsicament en creure en el nostre. No és fàcil, però és vera que Mallorca és un illa on jo crec que hi ha molta creativitat i potser n'hi hauria d'haver molts més de molt bo fets. De moment els primers, està bé. Ho trobo molt fort, ho trobo molt guapo, trobo que demostra o explica una mica aquesta mena de sinergies que té l'art, no? Que realment sempre mira cap al futur, encara que no en siguem conscients quan l'estem creant, i la veritat és que em fa moltíssima il·lusió perquè més coincidirà amb els meus 10 anys de viure aquí a Mallorca, que també és una cosa que em va, diguéssim, agafar per sorpresa i que també va anar molt relacionada tant amb la poesia com amb la música. Per tant, estic encantada. Miraré a veure si els hi regalo un llibre, no?